Arriba el mes d'agost i això només pot significar família, gastronomia, moda i molta música. El mític festival White Summer ja ha arribat i ho ha fet amb magnificència. Una inauguració amb la cantant de Noche Entera, la Vico, i la periodista i cantant Gina. El White Summer fa només 2 anys que va ser comprat per l'empresa Clippers Music Group, la mateixa que organitza festivals com el de Cap-roig o l'Occident Summer Fest de la Cerdanya, i des dels seus inicis s'havia celebrat a Pals, al Mas Gelabert, però des de la passada edició que ha canviat de localització i ha aterrat a Palamós. A White Summer podem trobar des de disseny, artesania, ferians de tota la vida, tota una part de market, que és realment el que és el cor del White Summer. Va començar com un market i s'ha acabat convertint en un festival de música, gastronomia. La Marassa, el biquini de la Pili o Maria una crep són només algunes de les propostes gastronòmiques del festival. En tenen més de 18. I no només gastronomia, la música també és un element clau del festival. Compten amb 3 escenaris, el del Village, patrocinat per Sant Miguel, el principal, on s'hi troben artistes més consagrats, i finalment, com a novetat, l'escenari Magic Bindi, un escenari amb perruqueria creativa tant per nens com per adults. Hem sigut els primers, els pioners, i que això marca una diferència i que sobretot té un punt molt creatiu i inclús místic. Com a novetat d'aquest any han introduït a l'espai un refugi climàtic per animals. L'empresa Dingo Natura han estat els que ho han portat a terme, que ofereixen alimentació amb ingredients naturals per a gossos i gats i un espai segur per a aquests animalons. L'objectiu és poder crear una zona on els gossos puguin rehidratar-se, puguin descansar, puguin allunyar-se de l'espai on potser es poden estressar una mica. Aleshores estem apartats de l'escenari principal i aquí poden beure, poden menjar i poden descansar a l'ombra. Un recinte on els animals se senten segurs i els fa formar part d'un festival com és el del White Summer. Estarà obert al públic des del 4 fins al 15 d'agost, de les 6 de la tarda a les 12 de la matinada. Estem davant d'una edició del White Summer ràpida i intensa, però sense perdre la seva essència de market de tota la vida.